Bon dia, Jordi. Bon dia, com estem? Molt bé. Quan i com sorgeix la teva inquietud per escriure? Mira, jo ho tinc calculat cap al voltant dels 10-11 anys, que em trobo a mi mateix, encara ho guardo, escrit a màquina d'aquelles de picar, em trobo fent novel·les de 10 pàgines, si se'n pot dir novel·les, però la típica novel·la d'un grup que va en bicicleta i troba un misteri, etc. Res, novel·letes de 10 pàgines. Això és el quan. I el com té a veure amb la reacció després de llegir La història interminable de Michael Ende, que és un llibre que no només convida a llegir, sinó que a més convida a escriure. No només diu, escolta, llegir fa que reaccionem contra la grisor del món, sinó que a més el que li diu al personatge Bastian Baltasar Buch és atreveix-te tu a crear el teu propi univers, els teus propis universos. No? Obres com la postal de Clinton, Pregària del Diable, En dic Juli Verne, Després de Laura i el Gran Premi Sant Jordi 2018. Digue'm un desig. Què té d'especial aquesta obra per tu? Fins ara jo havia escrit novel·les ambientades al món de la bruixeria del segle XVII, al món de Beethoven, al món marítim, amb una escola amb una crisi d'identitat sexual, una novel·la juvenil. Per tant, novel·les que atmosfèricament s'assemblaven molt poc al que jo he viscut. Digues un desig, és una novel·la que trenca amb tot això i parla molt de mi, entès com el meu univers, no? Barcelona, Cadaqués, no? Que no vol dir que el personatge sigui jo, però té la meva edat, s'assembla a mi, li podrien passar coses que em podrien estar passant a mi, i això ho fa una miqueta més, fins i tot, perillós. És una novel·la on jo he arriscat molt, el lector podria confondre el protagonista amb mi, i m'ha semblat una bona idea, perquè justament és una reflexió sobre com la realitat i la ficció es poden barrejar, com la ficció pot fer trampes a la realitat i viceversa. Hi ha un text d'un escriptor americà que ens diu: un lector viu 1000 vides abans de morir. El que mai llegeix només en viu una. Què en penses d'això? Jo hi estic d'acord, però hi posaria una puntualització. Qui escriu en viu encara més. Llegir et transporta, et fa viure en mons que no són exactament el teu, et força la imaginació i segurament et fa viure vides noves. És també com que mires una pel·lícula, no? Però si al damunt ho escrius, si al damunt ets qui ho escriu, aleshores sí que no hi ha cap altre remei que posar-te dintre d'aquesta història i d'aquests personatges, no? Diguéssim que escriure és una forma també no només d'entendre el món que t'envolta, sinó també de viure vides molt diferents en primera persona. Llavors podríem dir que ser un bon lector té relació en ser un bon escriptor, també? Segur que sí, segur que sí. Llegint molt acabes... A mi personalment, arran de llegir molt, em venen ganes d'escriure. Arran de llegir coses que m'agraden o que em commouen, em poso a escriure o fins i tot prenc notes i em provoca, no? Em provoca llegir bona poesia, em provoca llegir bones novel·les, em provoca veure una bona pel·lícula, em provoca. Penso que això ho hauria hagut de fer jo, o és massa perfecte, o faré una cosa que s'hi sembli, o coses d'aquestes, no? Parlem una mica del present, Jordi. Mira, joves i lectura. En l'hàbit de lectura entre els joves, creus que en el confinament s'ha llegit més, també? No sé si en el confinament s'ha llegit més, sí que sé que la gent té molta demanda de ficció, perquè si no ha estat en forma de novel·la, ha estat en forma de sèrie de televisió. La gent ha consumit molta ficció aquesta pandèmia. I pel que fa als joves, jo tinc la sensació que la lectura va a menys, en general, però igual que quan parlàvem sobre la gent, una cosa és la gent, l'altra cosa són les dones. Amb els joves suposo que passa igual. Una cosa són els joves, l'altra cosa són les joves. Les dones llegeixen. Les dones llegeixen i estic segur que les dones joves molt més que els homes. No sé per què. No tinc ni idea de si ho necessiten més o si són més intel·ligents o si li dediquen més temps, no ho sé. Però no tinc cap mena de dubte, a qualsevol presentació que vaig ho noto, que la lectura ara mateix és un fenomen molt principalment femení.
Tecnologia i lectura, els e-books. Creus que s'ha avançat o encara preferim llegir en paper? Diria que fa 20 anys que s'anunciava la revolució de l'e-book i la substitució del llibre de paper. L'e-book és una eina complementària avui dia. Dintre del que ven un autor, em sembla que suposa un 10 o un 20% del que pot vendre un autor, sigui qui sigui, i per tant ara mateix és només un complement. La lectura, tothom, tot el món occidental, i em sembla que tot el món en general, hem decidit entre tots que volem tocar un llibre. Cafè i lectura. Cafè amb aquests olors, amb aquests aromes, amb aquesta fragància. La lectura amb aquesta serenor, amb aquesta pau. Té relació cafè i lectura? Què en penses? T'hi afegiré que cafè i escriptura, és a dir, una bona tassa de cafè abans de posar-se a escriure ajuda. A mi m'ajuda perquè em posa en pau. He de reconèixer que a mi el cafè per mi no és un estimulant, sinó que és una mica com una lleteta. Perquè em fa sentir calentor, és com una sopeta. És com una sopeta una mica forta. I per tant, abans de posar-se a llegir i abans de posar-se també a escriure, a mi particularment a mi m'ajuda bastant. Jordi, Sense fi és el llibre que ens presentes en aquesta nova edició de Sant Jordi. De què ens parla aquest llibre? Sense fi és la història d'una actriu. De fet, és una història de dues dones. Una és l'Eva Matt, que és una actriu reconeguda, amb molta personalitat, que la càmera l'estima, que es menja l'escenari, que es menja la càmera, es menja el públic. I l'altra seria l'Eva Matt, és a dir, la mateixa persona també té una Eva amagada, que és més reservada, és més tímida, que li costa molt no sortir a escena, sinó sortir al món, i les dues persones conflueixen en la mateixa, no? És com si una eclipsés l'altra. A més d'això, resulta que ella té acromatòpsia, i l'acromatòpsia fa veure el món amb dos colors, en blanc i negre. I per tant això ens evoca al cinema clàssic i ens evoca aquelles pel·lícules on l'amor-odi era molt contrastat, no? O m'estimes o m'odies, o fins i tot et clavo una bufetada i de seguida et faig un petó, no? I per tant és una història d'aquesta actriu que apareix segrestada el dia després d'una presentació de l'última pel·lícula, apareix segrestada per un vell que ella no coneix i l'única forma de situar-se és intentant recordar el seu passat. Com recorda el seu passat? Doncs com recordem tots bastant el nostre passat, que és en forma de pel·lícula. Ens podries dir 3 valors que per tu han d'impulsar la societat actual? Sentit de la col·lectivitat nacional, local, familiar, el que sigui, però sentit de la col·lectivitat. En segon lloc, imaginació. Em sembla que sense imaginació no farem res. Sense imaginació acabem obeint allò que ens manin per la tele, que ens manin per les lleis, que ens manin per sistema i no reaccionem. Em sembla que la imaginació és fonamental per avançar, per fer coses que innovin. I en tercer lloc, suposo que té a veure amb la primera, però això és l'empatia. És no desitjar pels altres el que no vulguis per tu. I saber entendre, fins i tot amb gent que discrepis molt, saber entendre per què pensa d'aquella manera i què li fa patir. Doncs, Jordi, ja per acabar, solament desitjar-te un bon sant, que passis un bon dia de Sant Jordi. Suposo que estaràs molt enfeinat. Moltes gràcies. Sí, segurament signarem força i tindrem bons llocs on assignar, però el que em fa més feliç aquest any és que tindrem un Sant Jordi primaveral d'una vegada contrastat amb el de l'any passat, no? Que sortir al carrer, potser no agrumelar-nos, pilotonar-nos com a la Rambla de Catalunya com fèiem cada any, però sí, més repartits, poder sortir i respirar aquell perfum de rosa que es posa a la tarda. Això ho podrem fer. I això em fa molt i molt feliç, perquè no només és el meu sant, que molt poca gent se'n recorda, sinó que a més és Sant Jordi.